Em dic Maria Jorquera, soc historiadora de l'art i avui en aquestes visites que estem fent als cementiris de Barcelona visitarem el cementiri de Sant Gervasi. El cementiri de Sant Gervasi va ser un cementiri inaugurat el 1853 a l'antic municipi de Sant Gervasi de Cassoles, un municipi bàsicament d'estiueig per les famílies burgeses de la indústria catalana de finals del segle XIX. Aquest municipi va ser annexionat a Barcelona el 1897 i això va fer que moltes de les famílies van passar a residir en aquest barri i a tenir la seva sepultura en aquest cementiri. Aquest cementiri té la particularitat que està situat a la falda del Tibidabo i això fa que tingui una construcció en pendent que li dona unes vistes sobre Barcelona molt interessants i que per la seva singularitat hagi estat catalogat com a bé cultural d'interès local. Aquest cementiri va ser un encàrrec a l'arquitecte municipal Pere Falqués i Urpí, que va decidir fer aquest cementiri en una gran escalinata central que distribueix l'espai en dos sectors i que porta des de la porta fins a la capella. En aquesta gran escalinata, l'arquitecte va decidir posar-hi uns mosaics a cada planta, que són les 14 estacions del Via Crucis, amb una intencionalitat bastant clara de representar aquest ascens de camí de patiment a la Creu de Crist, però també de tota la gent que ve aquí al cementiri i que al fons, amb la capella, ens porta a l'esperança i a la cura d'aquest patiment. Com que aquest cementiri pertany a aquesta zona que era de la burgesia catalana, ens trobarem en panteons de grans personatges il·lustres de la burgesia d'aquest moment i ens trobarem també que això va generar certes rivalitats entre les famílies perquè amb el panteó volien representar el seu poder adquisitiu. El panteó de Pasqual Vilaró és un panteó encarregat a Joaquim Bassegoda i Amigó i podríem caracteritzar-lo pel seu eclecticisme en diferents elements arquitectònics. Joaquim Bassegoda és un arquitecte que mira al passat per fer les seves edificacions i té bastantes referències del passat medieval. Tot i això, i que és difícil veure'l en aquest panteó, sí que el que podem veure és un gran arc ogival d'entrada que ens marcarà aquesta porta, que està flanquejada per dos calaveres que estan inserides dins la lletra omega. Trobar la lletra omega sola no és habitual, perquè normalment el que trobarem és l'omega acompanyada de l'alfa per parlar del principi i el final. I això també ho podem trobar en aquest panteó, a la part més alta, dins d'un crismó. Per tant, ens trobarem diferents referències de diferents tradicions religioses. Tenim el cristianisme, però si encara anem una mica més amunt, ens trobarem amb unes estrelles de 8 puntes, que tot i que moltes vegades fan referència a l'estrella de Salomó, dins de la cultura islàmica seran la representació del paradís. Just al davant d'aquest panteó trobem el panteó del seu germà, Vicente Vilaró, d'un estil molt diferent, molt més clàssic, amb certes reminiscències grecorromanes, però també ple de simbolisme, on hi podem veure el crismó a dalt, envoltat d'unes ales que ens parlen d'aquesta fugacitat de la vida. Ens trobem al panteó de Joan Maragall, un panteó encarregat per la seva dona, Clara Noble, a l'arquitecte Josep Pijoan. Un panteó que destaca sobretot per la seva estructura quadrangular, amb un banc corregut que convida a la família i als visitants a seure i reposar una estona. La característica principal d'aquest panteó
és l'ametller que l'acompanya, un ametller que va ser reclamat el 1923 per l'escriptor Carles Soldevila en honor al seu poema homònim. Aquest ametller i aquesta plantació va fer que es comencés a celebrar la festa de l'ametller cada segon diumenge de febrer, on es reuneixen familiars i amics per recitar poemes d'aquest poeta. Ben a prop del Panteó de Joan Maragall en trobem un altre que segueix la mateixa estructura en forma de banc corregut, que és una obra de Frederic Marès, un gran escultor de la nostra ciutat. En aquest panteó destaca la figura central de Crist mort, un Crist que està assegut i no està en repòs, com és habitual, acompanyat per dos àngels turiferaris al seu costat, daurats amb encensers. L'encens és un element molt habitual en tots els rituals, però sobretot als funeraris. El Panteó de la família Palà i Gaudier és un panteó d'estil modernista que va ser encarregat a l'arquitecte Ubaldo Iranzo. Crida l'atenció per les seves formes, però l'element més destacat és l'escultura superior. Aquesta escultura destaca pel seu treball en els plecs de les robes, però sobretot per com l'àngel interpel·la el visitant, amb la mirada baixa, oferint la corona al difunt, però amb la mà esquerra assenyalant el cel, direcció de totes les ànimes. El Panteó Rosés i Ricart va ser un panteó realitzat per l'arquitecte Leandre Albareda, un arquitecte amic de Gaudí, que té molta obra funerària. En aquesta sepultura, el que destaca és el gran àngel que retalla sobre el cel, una obra de Reiners, un àngel que a la seva mà sustenta un llibre que per la inscripció podem saber que és de la Carta dels Corintis, on diu i parla de la transformació dels cossos en la vida eterna. Tot i que en aquesta sepultura no podem veure grans elements modernistes, ens podem fixar en la barana, en què concentra tots els elements simbòlics característics de l'arquitectura funerària, com són els paveters pel foc, els cascalls o el crismó en referència al cristianisme. L'últim panteó que visitarem és el Panteó Ramos, que el trobem ubicat al mur perimetral del cementiri, que destaca per la seva arquitectura monumental que podem veure des de l'altra banda. El Panteó Ramos és un dels panteons més destacats del cementiri de Sant Gervasi, un panteó realitzat per l'arquitecte Jaume Torres Grau, conegut per la seva obra de l'edifici de Correus de Via Laietana. Aquest panteó destaca sobretot per la seva riquesa iconogràfica, que va des del món pagà fins al món cristià. Començant de dalt cap a baix, ens trobem amb la presència d'un rellotge de sorra alat, una imatge que trobem també a l'entrada del cementiri i que ens està parlant del tempus fugit, aquesta vida fugissera que cal aprofitar-la perquè la mort pot aparèixer en qualsevol moment. Una mica més avall trobem el nom de la família, amb una palma a sota, que pot fer referència al seu cognom, Ramos, o també a tota la iconografia cristiana relacionada amb la mort.
A banda i banda del nom de la família hi trobem l'alfa i l'omega, primera i última lletra de l'alfabet grec. Per tant, simbologia del principi i el final de la vida. Una mica més avall, i ja a la porta, ens trobem amb més iconografia cristiana. A dalt, a la zona del timpà, hi trobarem el crismó, emblema de Crist, i a tota la forja de la porta hi trobem una gran creu on al mig també hi ha la insígnia de Jesucrist amb les seves inicials o la paraula que va ser clavada damunt de la creu amb les lletres INRI. A banda i banda de la porta hi trobem dues columnes que destaquen sobretot pel seu treball als capitells. Uns capitells esculpits amb 4 caps que representen les 4 etapes de la vida: la infantesa, la vida adulta, la vellesa i la mort. En aquest cas, el cap més destacat és el de la mort, que és una calavera, que és la insígnia del cementiri. I fins aquí aquesta petita passejada pel cementiri de Sant Gervasi, on hem pogut veure les obres més emblemàtiques d'aquest espai. Esperem que us hagi agradat. Així també volem convidar-vos a les visites guiades que farem properament per conèixer més a fons aquest cementiri.